La necessitat de fer un tercer col·legi es feia evident quan el 2006 al Col·legi Lluís Vives vivia en esta realitat. Tornaven les aules prefabricades al centre. S'havien llevat només uns anys enrere amb l'obertura del Mas de Tous, però els centres tornaven a estar massificats. En setembre de 2007 es donaven els primers passos per este tercer col·legi, però es feia amb un centre provisional. En la zona educativa del Mas de Tous s'instal·laven els mòduls que acollirien el centre El Campés. Al mateix temps, el govern local es posava a treballar per aconseguir uns terrenys que estaven pendents del desenvolupament urbanístic. Feien falta 15.000 metres. El primer pas era obtindre els terrenos, per supost. En aquest moment, com nosaltres arribarem, no estaven obtesos i el primer que farem sigui reunir els propietaris, explicar-los quina era la necessitat que teníem. La veritat és que tinc que dir i agrair des d'ací que tots els propietaris en seguida se ficaren a la disposició de l'Ajuntament i per supost que no tingueren inconvenient en firmar un conveni de reserva d'aprofitament que farà que nosaltres poguérem entregar els terrenys a la Conselleria. L'entrega dels terrenys a la Conselleria era un requisit indispensable i tot i els acords dels propietaris existia un problema. Com sempre, res és fàcil i querem algun tema en concret d'un camí que no estava catastrat i que no tenia amo. Per tant, teníem que fer una funció de ficar-lo a nom de l'Ajuntament, de demanar firmes dels veïns com que això estava així, i a partir d'ahí, personalment, jo me n'ania al despatx de la directora de Patrimoni i li vaig entregar per a que no se demorara més la situació. A partir d'ací el procés quedava en mans de la Conselleria. Començaven els tràmits administratius per fer realitat el tercer col·legi de la Pobla. Havia de ser un centre gran, de 3 línies i amb capacitat per a més de 600 xiquets. També s'havia de fer de manera urgent. El mes de maig de l'any passat, el conseller d'Educació, Alejandro Fondemora, i l'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contelles, posaven la primera pedra d'este centre. La construcció a partir d'ací seria ràpida a través de sistemes preindustrialitzats. Un sistema de qualitat més ràpid i que suposava la inversió de més de 6 milions d'euros. El mes de desembre el centre es donava per acabat i tot estava a punt per a fer el trasllat. Tota la gent i tots els veïns han pogut veure l'evolució del col·legi. En 6 mesos ficaren la primera pedra i avui estem inaugurant. Una realitat que, gràcies a l'esforç i al treball de molta gent i que tots hem remat en la mateixa direcció, ha sigut possible alcançar en un temps rècord aquesta infraestructura que jo crec que és la millor, o dels millors col·legis que tindrà la Comunitat Valenciana en llum, en vistes i sobretot que és un 3 línies, que és el màxim, el col·legi més gran que fa la Conselleria. Un centre que s'ha inaugurat esta setmana però que des de l'inici de l'any està en funcionament. Els xiquets es traslladaven en tornar de les vacances de Nadal des de les aules prefabricades fins ací. Entrava en funcionament el Col·legi El Campés encara que amb només 200 alumnes. La capacitat de més de 600 alumnes que té este centre permetrà descongestionar la resta de col·legis. La Pobla se queda, estable a nivell o equilibrada a nivell d'escolars. Ara este col·legi no està habilitat al 100%, però en el pròxim curs la nostra idea és habilitar-lo en la idea de que se descongestionen les demés i pugui estar ja equilibrat. Serà a partir de l'any que ve quan este centre estiga a ple rendiment. El Col·legi El Campés es convertirà així en el més gran en espai i alumnes de la nostra localitat.